Avui us explico aquest conte que es diu Un barret molt antiquat. Comencem! El Herbert tenia una gorra. Li havia fet la seva iaia quan era petit. Era molt agradosa i molt calentona i li deixava les orelles ben calentones. Els altres li deien antiquat, antiquat, antiquat i antiquat. Ells els tenen de frita! Antiquat. I així el Herbert va decidir comprar un barret més modern. Que no li diguessin és antiquat, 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 antiquat. I mira què podia fer. Va mirar al mirall, es podia menjar la fruita i mira, els hi menjaven els ocells. Fins i tot les cireres, la fruita d'aquell Sant Climent. Era tan modern que els encantava els ocells. Antiquat, antiquat, antiquat i antiquat. Així que el Herbert es va comprar un barret nou. Aquest era realment l'última moda. Un cono amb una llum? Que estrany. Però quan el Herbert va sortir al carrer, mireu els barrets dels altres amics seus. Un vaixell! Els altres li van dir, és un antiquat. I mireu! Herbert va fer una cosa que no havia fet ningú mai. Encara falta per això. Es va comprar una revista que es deia El barret de copa. I va ser el primer de la cua per entrar a la botiga de barrets. Tots eren antiquats. Així que el Herbert va fer una cosa que mai ningú no havia fet. I mireu què va fer. Es va treure el barret i mireu! Mira quin barret, aquest sí que és antic, Però mireu què van fer els altres. És ara que els altres intenten imitar el Herbert. Perquè ara té un barret de plomes molt xulo, que és el seu cabell. I Betaquingos i Betaquingat, aquest conte ja s'ha acabat. Betaquingos i Betaquingat, aquest conte ja s'ha fos.